En aquest món, on tot canvia tan ràpidament, una assegurança de salut privada esdevé un pilar essencial per al benestar col·lectiu. Davant la pressió creixent dels sistemes públics, l'escassetat de professionals sanitaris i una població cada vegada més envellida, cal reinventar el model del sistema de salut privada. A MGC Mútua som conscients que hem d'anticipar-nos al futur. Caldran mesures valentes, algunes d'innovadores i d'altres basades en les que ja coneixem i sabem que funcionen. Totes amb un únic objectiu: garantir una atenció mèdica eficient, humana i sostenible. Cuidar la salut de les persones és la millor manera de cuidar el futur. MGC Mútua. Compromesos amb la salut. Compromesos amb el futur.